La música dels anys 60 seguirà recordant a cantants com Elvis Presley, Jerry Lee Lewis o grups com The Beatles. Per retre un homenatge al rock and roll, la Carpa de Titus acollirà la segona gran soirée amb diversos grups d'aquest gènere amb components de la comarca, com ara la Tiana Club Band o The Breeders, amb l'exentrenador de la penya, Manel Comas, a la bateria. Els Breeders, Shazam, Retros, Pick Up i la Tiana Club Band són 5 grups de rock and roll formats als anys 60 que continuen en actiu fent difusió d'aquest gènere musical. El passat mes de gener es va realitzar la primera gran soirée on es van rememorar èxits d'Elvis Presley, Cliff Richards o The Shadows. Fer les soirées, es vam inventar el nom, en francès també, i vam fer una festorra al Titus, vam tocar 4 grups, va anar molt bé, va venir molta gent, es va retrobar amb molts amics de feia temps, vam tocar molt de rock and roll, es va ballar, tothom ballava, va anar molt bé, i bueno, resultes d'això, doncs, tant a Titus com els amics, com moltíssima gent, escolta, això s'ha de repetir, que jo no puc vindre, que em vaig entrar tard, total, que vam organitzar una altra. Per aquesta nova soirée hi haurà un grup convidat, els Breeders, amb l'exentrenador de bàsquet Manel Comas a la bateria. Jo no sé si els Breeders agradarem o no agradarem, que sí, que jo sé que ho farem bé, però des de els grupos que ens acompanyen i que ens han fet aquest lloc, que això és el que haig d'agrair a tots ells, doncs és un espectacle que val la pena, que a més el rock no s'ha perdut, el rock és l'ànima de tota la música que es fa avui, hi haurà gent que farà balada i altra cosa, però realment el rock és el que és la base de la música d'avui en dia. Els components coincideixen en afirmar que el gènere del rock and roll no morirà mai i que amb el pas dels anys s'ha convertit en la base de molts artistes actuals. Penso que això és un sentiment, vull dir, els que hem viscut l'època va ser una època que és irrepetible, o sigui, això està claríssim, va ser una època que van sortir dues meravelles. El rock va sortir del blues i la bossa nova va sortir de la samba. Tots aquells nostàlgics i aficionats al rock no es poden perdre una nova oportunitat per recordar els èxits d'una època, la daurada dècada dels 60. La cita divendres 12 de juny a les 11 de la nit a la Carpa de Titus. Això ha estat tot per avui. Ja saben que poden continuar informant.